si això es pogués fer en dos dies. Què deu haver vist? No ho sé. Leo, què passa? Res. Una filera de formigues. Espectacular. I com tens el projecte de futur? El meu personal o el treball de l'Insti? Doncs tots dos. No tinc clar ni l'un ni l'altre. No com aquestes, que saben perfectament on van. Almenys no han de presentar cap treball. Els principals agents econòmics són les famílies, les empreses i l'Estat. La suma de les decisions individuals de cada un d'ells determina la situació econòmica del país. Així, un país, un continent i un planeta sencer depenen en major o menor mesura de les nostres decisions, de les de tots. Tots i cada un de nosaltres tenim una part de responsabilitat ineludible. En el cas de les famílies, totes les persones que la formen, en gestionar l'economia domèstica, decideixen la distribució dels seus ingressos i despeses, de l'estalvi i de la inversió. En l'àmbit de l'economia domèstica, és important distingir entre necessitats autèntiques i supèrflues, millorar les nostres capacitats per fer millor la nostra feina, consumir de manera ètica i responsable, planificar un estalvi i una inversió prudents i contribuir en la mesura que ens toqui als impostos que l'Estat necessita per dur a terme la seva funció. En el cas de les empreses, les persones que hi treballen prenen una infinitat de decisions econòmiques cada dia. Com més capacitades estiguin i més comportament ètic tinguin, millors decisions prendran, no tan sols en relació amb l'empresa, sinó amb totes les persones i les institucions que hi tenen relació. Les persones que treballen a les administracions de l'Estat i que gestionen els diners que aportem entre tots han de ser les primeres a donar exemple de transparència i honestedat. La seva reputació ètica transcendeix a la resta de la societat. La seva responsabilitat és màxima. Ja tinc el treball fet. Au, posa el dit a Anafra. Què dibuixes? Són estructures. Em relaxa. Potser podria estudiar enginyeria. Apa, doncs no és gens mal projecte de futur. Com qualsevol altre. Jo vull ser artista. El Leo, músic. I l'Adrià, ja t'ho has pensat? No, però tinc clara una cosa. Faci el que faci, ha d'encaixar en un projecte que m'il·lusioni i que beneficiï tota la societat. Ben dit. Bravo! Molt bé! L'efecte del comportament fraudulent d'una persona, d'una família, d'una empresa o d'un funcionari públic, tot i que pugui passar inadvertit per al conjunt de la societat, en realitat ens perjudica a tots. L'economia és una ciència social. Les relacions humanes són l'objecte últim del seu camp d'estudi. Per aquest motiu, les interaccions econòmiques que es produeixen entre les persones no són independents de les seves consideracions ètiques. El compromís ètic d'una persona influeix de manera cada vegada més recognoscible en l'economia en conjunt. I si em dedico al disseny? Dibuixar no ho faig malament. A mi també em va l'art. I el negoci. Puc ser promotor de concerts. Si guanyo una pasta... Ei, estem parlant d'art i de somnis, no de diners. Una cosa no treu l'altra. Jo podria ser metge i recaptar fons per construir hospitals. I tu, Carla? Jo? Seguir somiant per aconseguir que tot vagi millor. Filosofar. Que et passaràs a lletres? No, vull ser economista, que també somien. No podem esperar que els estats, mitjançant les lleis, o les empreses, amb els codis interns de responsabilitat social, solucionin els problemes ètics de la societat. Com deia John Fitzgerald Kennedy, no preguntis què pot fer el teu país per tu. Pregunta't què pots fer tu pel teu país. El comportament ètic en l'economia comença pel comportament ètic de les persones, no a l'inrevés.